Comença la campanya de renda. Pots desgravar les quotes col·legial amb el document d'informació fiscal. Com? Accedeix a www.com.cat. Fes clic al banner renda. O bé, accedeix a través de metges. Gestions amb accés restringit. Descarregar certificat d'ISEN. Un cop a la plana de renda, hauràs d'identificar-te amb l'usuari i la contrasenya col·legials, que utilitzes habitualment. També pots accedir amb certificat digital si en disposes. Un cop registrat, accedeixes al document on es detallen els imports que, per diferents conceptes, has satisfet aquesta corporació durant aquest exercici. Podràs imprimir aquest document que et serà d'utilitat per a la declaració de l'IRPF. Si no disposes de l'usuari i la contrasenya per accedir-hi, pots demanar-ho fent clic aquí. Introdueix el teu correu electrònic i et faran arribar les dades d'accés. També, si tens qualsevol consulta, pots trucar al telèfon 902-238-888 de dilluns a divendres de 9 a 18 hores. Estarem encantats d'ajudar-te.